era agafar una paraula i començar a investigar, no? Investigar, i és el que hem fet, investigar en tots sentits sobre la solidaritat, a tots nivells, des de qui va in situ al lloc, a veure com està l'estat real d'això que es dona, com el que capta, com el que recull, com el que administra, etc, etc. No? I això, la feina que ha fet el Marc també a l'hora d'escriure i posar-ho amb to de comèdia. Els bitxos, dos espècimens de la famosa gambeta zebra dels aiguamolls de Gurb, una espècie en perill d'extinció que sobreviu gràcies als esforços de la nostra organització. Sí, però la gamba és lletja de collons. Bueno, ens havíem reunit, havíem plantejat quines línies volíem tocar i què realment volíem descobrir en aquest stage. A partir d'aquí el Pep va començar a fer tot un llistat també d'improvisacions, de coses que volíem treballar, de situacions que els dos havíem imaginat que podien estar presents en l'espectacle i que els actors de Cop i Volta doncs, s'impliquessin i juguessin molt. I de fet allà han sortit moltes escenes, personatges, conflictes inclús, vull dir que va ser molt profitosament aquella setmana. Molt. Sí, a veure, si la nostra causa és l'escollida per la gala solidària, pujarem a la primera divisió de les ONGs, que dic la primera, a la Champions, Flora, a la Champions, és la tele, per favor. No utilitzem l'escenari habitual, que farien els muntatges típics, diguéssim, sinó que ens posem enmig de la platea i fem com un forat allà al mig i els actors van circulant per allà entre el públic i contínuament van dient el text tot i preguntant i qüestionant el públic, no? Mirant-lo als ulls. Demanem aquest exercici, que és la visualització, com un acte de fe, com una cosa més enllà de dir creieu, no? Creieu, si s'imagineu i us ho creureu. Llavors no hi ha escenografia i simplement tot s'explica, no? Ara no t'ho he dit mai, però fixa't el que et diré. Mentre estaves amb ell va ser la nostra millor època, la millor. Gràcies a la teva mentida, jo vaig creure en el nostre projecte. Mai no havia estat tan feliç com quan tu et follaves el tritó. Tritó!